També apareix el concepte de màrqueting viral. Què és el màrqueting viral? A veure, el màrqueting viral realment és un pas més enllà, però és per a empreses que realment ja hagin fet els primers passos. Fer un salt directament de la botiga o l'empresa presencial a la xarxa i voler anar a màrqueting viral i ficar-se amb temes de que diversos usuaris opinin sobre un tema i entre ells es realimentin i comparteixin coneixement sobre, en aquest cas, vendre sabates, com deia, realment és un salt molt, molt innovador, no? És trencador en aquest cas, és disruptiu. Per tant, jo aconsello fer-ho pas a pas, encara que hi ha moltes empreses que s'estan ficant en temes de màrqueting viral, de web 2.0, però realment requereix tenir-ho molt clar, no? I en aquest cas sí que, com és un tema innovador, en què només s'està experimentant, entre cometes, en què hi ha empreses que estan fent coses molt interessants, sí que és interessant el que dèiem abans, que hi hagi algun expert que acompanyi a l'empresa.